Amics i amigues universitàries, ahir es van decidir els finalistes del futbol sala masculí i femení en aquests campionats de Catalunya universitaris per equips i on ja tenim els protagonistes de la propera final que es disputarà el 4 de març. El pavelló municipal nord de Sabadell va ser l'escenari, com ja és costum, de 4 partits del voltatge on es van decidir aquests bitllets per la fase final. En el primer partit, la semifinal femenina que es va jugar a les 9:30 a la Universitat Ramon Llull es va imposar 3-1 a la Universitat Rovira i Virgili en un partit on es va avançar ràpidament als 10 minuts de joc. Les jugadores blanques van desenvolupar un partit molt tàctic, amb bones rotacions i generant espais, fet que els va ajudar a marcar el ritme del partit i a tenir una Universitat Rovira i Virgili tota l'estona a remolc. Amb el marcador en contra, la Universitat Rovira i Virgili va intentar fer una pressió alta que va generar més espais encara al darrere i els contraatacs de les jugadores de la Ramon Llull van ser en aquest cas letals. Al descans, però, es va arribar amb aquesta avantatge mínima de la Universitat Ramon Llull. Es va viure un final d'infart i és que a falta de 23 segons pel final, la Universitat Rovira i Virgili va empatar amb un bon gol, amb una bona jugada combinada. Tot i això, quan tothom pensava que aniríem als penals, a la tanda de 5 penals per decidir el finalista, va succeir el miracle i és que la Universitat Ramon Llull va marcar el que tornava a significar l'avantatge d'un gol als 9 segons pel final i de cop, de nou, al falta de 2 segons van tornar a marcar en un intent desesperat de la Universitat Rovira i Virgili per empatar. A la segona semifinal femenina, la Universitat de Barcelona, l'actual campiona, no va tenir problemes per superar la Universitat Pompeu Fabra 4-7. Es tracta, sens dubte, d'un dels partits de la jornada i és que vam viure un autèntic festival de gols amb molt bones jugades i molt bones rotacions per part de les jugadores, amb molt bons detalls tècnics també que van certificar en aquest cas l'accés a les finals del proper 4 de març per part de les jugadores blavenques de la Universitat de Barcelona. Pel que fa a la primera semifinal masculina, que es va jugar a la 1:30 de la tarda, la Universitat Politècnica de Catalunya no va tenir cap rival sobre la pista i es va acabar imposant amb molta facilitat a la Universitat de Lleida per 6-1. Cal dir, però, que el gol de la Universitat de Lleida va ser empatant 1-1. Tot i això, després, la Universitat Politècnica de Catalunya va fer valer el seu fons físic i també la seva estratègia per acabar disparant-se en el marcador fins a 6-1. I pel que fa a la segona semifinal masculina, cal dir que es va viure un partit on tots els gols es van viure a la segona part. La primera part, en el descans, va acabar 0-0 entre la Universitat Pompeu Fabra i la Universitat de Vic. Tot i això vam viure una gran segona part on es van viure tots els gols. Als 5 minuts de la represa, la Universitat Pompeu Fabra s'adelantava 1-0. Tot i això, hi va haver una resposta ràpida. Als 5 minuts de la represa, la Universitat Pompeu Fabra va marcar per fi el primer gol per obrir la llauna i gràcies a un dels seus jugadors, Pablo, que va marcar 2 gols consecutius, al minut 8 i al minut 9, van fer que la Universitat Pompeu Fabra disparés en el marcador. En aquest cas, la Universitat Vic va poder contrarrestar amb algun gol, però ja no hi va haver color en aquesta eliminatòria. D'aquesta manera, les finals del proper 4 de març queden de la següent manera. La gran final femenina del futsal enfrontarà la Universitat Ramon Llull contra la Universitat de Barcelona, que és l'actual campiona, mentre que en nois, la Universitat Politècnica de Catalunya s'enfrontarà a la Universitat Pompeu Fabra. Recordeu que avui seguirem coneixent més finalistes, en aquest cas de l'handbol masculí i femení. La competició començarà a partir de les 9:30 al pavelló Art Gràcia de Sabadell. Com sempre, us esperem al públic i podeu fer un seguiment a les xarxes socials o, si no, al lloc web dels campionats de Catalunya universitaris.